Molt bé, anem a veure la sintaxi de la lògica proposicional. Dos elements principals, per una banda els símbols i per l'altra les regles de formació. Els símbols, el vocabulari bàsic, les peces bàsiques elementals, a partir de les quals construirem les nostres expressions vàlides en aquell llenguatge, les nostres fórmules, en aquest cas, n'hi direm. Quins símbols tenim? Lletres preposicionals, per una banda, per exemple, P, Q, R, etc., qualsevol lletra. Tenim símbols de parèntesis, són símbols auxiliars en aquest cas, no són símbols, diguem, que tinguin més rellevància. I en tercer lloc tenim connectives. Quines són? La negació, el condicional, que és aquest símbol, la conjunció, la disjunció i el bicondicional. D'acord? Això són símbols, de moment, no tenen significat, Estem construint el nostre llenguatge, la sintaxi, tenim els símbols, P, Q, R, parèntesis i aquests símbols, no tenen significat. Les connectives són els símbols lògics, d'acord? Expressen relacions lògiques entre les proposicions, en aquest cas. Tenim els símbols aquests que representaran proposicions. Per exemple, plou, P, neva, Q, fa sol, R. Però bé, també tenim els símbols. I com construirem expressions vàlides en el nostre llenguatge? Doncs bé, tenim unes regles de formació d'expressions, d'acord? Que això serà la gramàtica, podríem dir. Per exemple, tenim 6 regles. Regla número 1. Tota lletra proposicional P, Q, R, tota lletra proposicional és una fórmula. Per exemple, P. P és una fórmula ben construïda. Simplement, qualsevol lletra proposicional, ja tenim una fórmula, una expressió ben construïda, que n'hi direm fórmula. Regla número 2. Si P és una fórmula, i ho és, llavors, no P, afegir aquest símbol, la negació de P també serà una fórmula ben construïda. Aquesta expressió estarà ben construïda. Ja veurem quin significat té tot això després. En tercer lloc, de manera semblant, si tenim dues fórmules, P i Q, dues expressions vàlides, per la regla número 1, P és vàlida. Per tant, si tenim P per una banda i Q per l'altra banda, tenim dues fórmules vàlides. Llavors, si la relacionem amb el símbol aquest de conjunció, tenim una fórmula ben formada. Per tant, P i Q, aquesta expressió és una fórmula vàlida en el nostre llenguatge, és una expressió ben formada. La regla número 4, si tenim dues fórmules ben formades, per la regla número 1, que tota lletra proposicional ho és, llavors, si afegim el símbol de la disjunció, la connectiva de la disjunció, tindrem que aquesta expressió P o Q és una expressió ben formada, és una expressió vàlida del nostre llenguatge, és una fórmula vàlida, és una fórmula ben formada. De manera semblant amb la regla número 5, si tenim dues fórmules, si afegim el símbol de condicional, generem una fórmula ben formada. Si P, llavors Q, direm aquí. És una expressió ben formada. I finalment tenim la regla número 6, que si tenim dues fórmules, sigui P i sigui Q, llavors si la relacionem amb aquest símbol, que és el del bicondicional, llavors tenim una expressió ben formada. Per tant, la sintaxi parla dels elements bàsics, estructurals, les peces bàsiques a partir de les quals construirem el nostre llenguatge i les regles sobre com formarem el nostre llenguatge. Tenim com a elements bàsics P, Q, R, parèntesis, ja veurem on van, i connectives, negació, condicional, conjunció, disjunció i bicondicional. Això és la part dels símbols, d'acord? I tenim unes regles de formació. Com formarem expressions ben formades? Doncs amb aquestes regles. Tota lletra proposicional és una expressió ben formada. Si tenim una fórmula, la seva negació també és una fórmula ben formada. Si tenim dues fórmules, relacionar-les amb la conjunció també dona una fórmula ben formada. Si tenim dues fórmules, relacionar-les amb la disjunció ens dona una fórmula ben formada. Si tenim dues fórmules, relacionar-la amb el condicional també ens dona una fórmula ben formada. I si tenim dues fórmules, relacionar-la amb el bicondicional també ens dona una fórmula ben formada. D'acord? Això és la part de la sintaxi. Ara ens falta veure la part de la semàntica, que estaria aquí baix, i semàntica vol dir el significat. Què significa tot això? Com ho interpretem?